I una trobada de dones a l'espai de la Fundació Salut Alta ha servit aquest matí per celebrar el Dia de la Dona. Un acte en el que s'ha destacat la situació de soledat no desitjada que pateixen moltes veïnes de la ciutat. Any rere any, aquest grup de dones treballen plegades per abordar diferents problemàtiques amb les que es troben. Enguany han destacat la soledat no desitjada que moltes senten, ja sigui en la falta d'acompanyament com en el que els afecta en l'àmbit psicològic. També han aprofitat per fer una activitat manual. Han decorat un mural amb papallones amb els noms de les dones que les han inspirat al llarg de les seves vides. En molts casos eren membres de la seva pròpia família, com les mares, les àvies o les filles. En aquesta trobada hi han participat dones membres del Servei d'Atenció al Risc d'Exclusió Residencial del projecte Païdors de Badalona i de la Fundació Salut Alta. A vegades és a nivell psicològic i a vegades també potser són dones que han migrat i han arribat aquí soles i clar, començar una nova vida sola es pot fer molt dur, no? A vegades fins i tot no parles ni l'idioma. I llavors, bueno, en aquests espais el que intentem és que puguin trobar-se amb altres dones que tinguin situacions similars. Las mujeres de mi familia todas son re importantes, todas tienen algo que aportar a mi vida, como lo son mis abuelas, que son unas mujeres que admiro y amo con toda mi alma, mi madre que le debo mi vida y todo lo que soy, mi hermana, mis tías, mis primas y en especial mi hija, que me ha enseñado a vivir, que me ha cambiado la vida al 100% y que le agradezco porque me salvó la vida.